Una sala de la Fundació Pilar i Joan Miró de Palma s'ha convertit des d'ahir en un laboratori culinari molt especial. I és que només amb el títol, Fregint aigua, ja ens donen una pista que aquests xefs busquen reptes complicats i gairebé impossibles. Els ingredients els trobem aquí, n'hi ha centenars de tota casta vinguts de tot el món. La forma redonda de una nuececita que parecía una nuez moscada y es un té de la India. Está por aquí precioso. I el recorregut segueix, una pissarra amb les paraules més utilitzades a la cuina, els motllos més sorprenents per crear divertides presentacions i també es pot seguir el procés creatiu fins que el plat arriba a taula. A través de les imatges podem entendre, inclús captar la textura de diferents elements com pugui ser una piedra pòmez o un cruixent de llet, per exemple. I en aquesta exposició, on la cuina és gairebé un art, podem trobar una gelera com aquesta carregada de receptes sorprenents, com per exemple aquest cafè amb llet i me. I darrere dels fogons, 3 joves cuines pertanyents al laboratori del restaurant Arzac i que tenen per objectiu obrir nous camins en aquest camp. Cocinar se va a cocinar siempre. Yo creo que irá evolucionando, irá cambiando, pero a mí no me preocupa. Mucha gente dice que está todo inventado, pero el ser humano tiene muchas ideas y tiene ganas de hacer cosas y yo creo que irá evolucionando sobre la marcha. Però això no acaba aquí. Hi haurà conferències, tallers i activitats fins que es tanqui la mostra el dia 9 de gener del 2011. Puedes proveer de todas las pieles de rape que quieras. Esta piel, si en vez de cocerla 2 horas